Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts aquí a Ca l'Anglada, aquest equipament de Sant Julià de Vilatorta. Aquest acte serveix d'inauguració d'aquesta exposició tan xula que ens ha fet la Rosa Garcia i que ara ens l'explicarà. Dir-vos que aquesta exposició s'emmarca en la Setmana de l'Artesania, i és que aquí a Sant Julià el que fem és celebrar la Setmana de l'Artesania, perquè ens en recordem de la Fira del Tupí, que lamentablement aquest any no s'ha pogut fer, però que l'any que ve vindrà amb força, perquè estem treballant ja amb la Núria Nofreries, la directora de la Fira, i en Marc Vilarrasa, el regidor de Turisme, estan treballant intensament amb la Roser Godellol, la tècnica nostra, per fer possible Keràmic, que això serà el maig de l'any que ve, i que esperem que tinguem una situació de Covid millor que la que tenim ara en aquests moments. La qüestió és que hem volgut fer la Setmana de l'Artesania, perquè a Sant Julià tenim ganes de cultura i tenim ganes d'artesania. I com ho fem? Amb la inauguració d'aquesta exposició i demà amb aquest taller de fanalet ceràmic que s'emetrà a les 6 de la tarda pel canal de YouTube de l'Ajuntament de Sant Julià de Vilatorta, que es podrà seguir online i que, si teniu curiositat per saber com podem fer aquest fanalet per rebre els Reis, per exemple, que el rebrem segur també aquest any, ho intentarem, no sabem encara com, ho està treballant també en Marc Vilarrasa, però estic segur que ho aconseguirem. Doncs, si ho voleu fer, demà a les 6 de la tarda pel canal de YouTube de l'Ajuntament de Sant Julià. I ara, sense més preàmbuls, el que volem és que la Rosa Garcia, que va ser directora de la nostra Fira del Tupí durant un temps i llavors la Núria va agafar el seu relleu, però la Rosa, ceramista de la comarca, ceramista de Catalunya, de llarga trajectòria, dilatada, que en sap molt, ens ha fet aquesta exposició de llapissos. Hi ha llapis per donar i per vendre. Primer, amb el vostre permís, em trauré la mascareta, perquè si no hauré d'anar fent tota l'estona així, ja intentarem guardar les distàncies i llavors així es parlaré amb més tranquil·litat. Bé, simplement explicar amb quatre pinzellades aquesta exposició. Aquesta exposició l'origen la té a partir de que en Carles Vergés, un gran dibuixant de la comarca, doncs es jubila, la seva trajectòria veu que s'acaba i que per tant no vol marxar d'aquest món sense haver deixat un petit homenatge al llapis. Ens busca a tres artistes representants de la comarca i ens diu que ens fa la proposta. I llavors a partir de la proposta ens va semblar molt engrescadora i llavors la vam portar a terme. Què és el que passava? I és que aquesta exposició, teòricament, havia d'anar a França per fer un petit homenatge a en Carles Vergés, que també és un artista molt estimat, però després també tornaria cap aquí, cap a Catalunya. Jo vaig ser una de les persones convidades i la veritat que al principi vaig pensar a veure com plantejava el tema, però precisament aquest és el punt que a mi m'agrada, com tenir com un paper en blanc i a veure com esbosso, com dissenyo, com faig totes aquestes alternatives que em porta el llapis o que m'està suggerint el llapis. Vaig començar res jugant, com els nens, com sempre faig, i a veure què és el que surt. I a partir d'aquí comencen a sortir els llapissos, uns d'aquests llapissos que potser veureu aquí i veuríem aquí que són com més matussers, com allò de notar la incertesa precisament d'allò que hauria de ser, i llavors doncs, comencen a sortir aquests llapissos més això, més en formes poc polides, però que d'alguna manera ja denoten el perfil d'aquests llapissos. A partir d'aquí, quan ja començo a tenir aquesta mida més o menys que veieu, que està per aquí, crec que potser doncs, haig de canviar d'escala i haig de canviar de registre de l'element, del mòdul llapis. I llavors va ser com res, com una gimnàstica que començo a fer llapissos i llapis i més llapis i més llapis i més llapis. I era com la multiplicació dels pans i els peixos, que un em suggeria l'altre i l'altre, fins al punt de que ja visualitzava com els col·locaria. Llavors van començar a créixer i llavors, per exemple, doncs, hi havia aquests que apuntaven cap amunt, no solament el que era el llapis, perquè el llapis és l'objecte, sinó el traç, que és el concepte. A partir de que jo tinc el llapis a la mà, d'allà pot sortir una nota musical, una cançó, un dibuix lineal, un plano d'un arquitecte, una poesia, qualsevol cosa, un dibuix d'un nen, qualsevol cosa que la nostra ment ha imaginat, ha intencionat, i que el traç del llapis ho farà visible. Vull dir, a partir d'aquí és com una cosa màgica. I després, el que em va agradar més de tot això, perquè el llapis ha estat l'element que ha passat per totes les mans de totes les persones, nens, gent gran, no tan gran, i que sovint aquesta quotidianitat el fa
poc valorable i vaig voler retre-li un homenatge amb aquest element tan senzill, el llapis. I bueno, a partir d'aquí res, fem com una repassada, veureu, però seria allò, una recreació amb l'element llapis i amb el seu concepte. Val, precisament, en una de les posades en escena, el que sí que jo vaig voler és, doncs, bueno, és recrear com si fos com una mena de pissarra i fer fefaent i evident, doncs, com el llapis, doncs, nosaltres podem tenir, doncs, aquesta superfície, podem tenir un paper en blanc i a partir del llapis, aquest o aquest, doncs, jo puc fer, doncs, la meva inscripció, que seria, per exemple, doncs, això. Vull ser... I ja està. Aquí he deixat, doncs, la meva informació, el meu desig, algo que el llapis m'ha permès plasmar i posar en evidència la meva idea.